El grup d'homicidis de la policia científica ha identificat les quatre víctimes mortals de l'esfondrament. Són tres dones i un home. Entre ells hi ha Abdoulaye Diop, un resident d'origen senegalès de 44 anys, molt conegut a la zona, i que l'any 2017 va ser condecorat per l'Ajuntament de Palma perquè va salvar un banyista que s'ofegava a la mà. La seva pèrdua ha consternat la comunitat senegalesa de Serenal. Y estamos aquí todo el mundo porque el chico era un buen persona, un buen chico, era un buen persona, tiene un gran corazón. Lo conocemos todo el mundo este local, todos somos del barrio y todo el mundo conocemos esta zona y todo. Y al chico senegalés que ha fallecido también y maravillosa persona. Una altra de les víctimes mortals és una treballadora de l'establiment nascuda a Navarra, de 23 anys. ¿Conocía alguno de los fallecidos? La camarera, porque el mismo dueño es de otro restaurante de aquí cerca y bueno, los camareros siempre están aquí o en el otro restaurante y sí, era muy querida la chica. Les altres dues víctimes mortals són dues turistes d'origen alemany de 20 i 30 anys. A més, la policia està identificant les 16 persones ferides de diferent consideració, la majoria de les quals serien clients d'origen estranger i que foren derivats a diferents hospitals públics i privats. A hores d'ara, 8 persones continuen ingressades, totes de nacionalitat holandesa. L'Ajuntament de Palma ha anunciat que sufragarà els costos funeraris dels dos residents morts en l'esfondrament.